motors de cap a la vaga indefinida que comença dijous, per protestar perquè IB3 és un actor directe dels acomiadaments, de 63 acomiadaments que tindran lloc. Ara mateix aquí en el Parlament se votarà la llei de pressupostos, el pressupost d'IB3 per 2013, que serà 50.000 euros més alt que el del 2012, i no obstant això volen reduir 63 llocs de feina. I avui hem tingut reunió d'estami per negociar aquesta vaga i han dit clarament a l'empresa: com no proposi llocs de feina a salvar, no hi ha res que negociar. I el qui pot proposar llocs de feina a salvar és IB3, no és l'empresa, perquè és IB3 el que decideix quant de llocs de feina se'n van al carrer. Quiero una tele que me diga la verdad, que lo importante